a todos aquellos que habéis tenido la amabilidad de estar esta tarde con nosotros, pese a la multitud de actos culturales que en este momento se celebran en la ciudad de todo tipo, y pese también al frío ambiente que de alguna manera nos envuelve. Por eso yo creo que doblemente gracias por estar aquí para escuchar a un hombre que representa seguramente aquello que identifica más al alma valenciana, que es sin duda alguna el culto al agua. Yo creo que nada hay tan hermoso como darse cuenta que pasados los años siempre ha quedado pendiente una cuestión que nos diferencia de los demás. Y esa cuestión que nos diferencia de los demás es, por una parte, saber lo que el agua tiene de valor, y por otra parte, confiar en una justicia popular que no se da ciertamente en ninguna otra parte del mundo. Yo recuerdo que hace más de 30 años, cuando me ocupaba de la educación de esta ciudad, tuve la osadía de pensar una vez que seguramente podría enfrentarme con el Tribunal de las Aguas. Yo era una autoridad, había llegado, era un hombre joven y me iba a comer a medio mundo, y la otra parte pues un poco también. La verdad es que como responsable de educación habíamos conseguido unos solares, concretamente el solar donde actualmente está el Colegio Público Hermanos Machado y el solar donde está el Colegio Público Vicente Gaos, el gran poeta valenciano, y ordené inmediatamente que avisaran el terreno, que hicieran lo necesario para poder construir el colegio. Y los asesores del ayuntamiento, no asesores externos, sino la gente, los arquitectos que trabajaban allí, me dijeron: creo que lo que dices es imposible. Y digo: ¿cómo que es imposible? El terreno es nuestro, lo que tenéis que hacer es prepararlo inmediatamente para donarlo al ministerio. Y me dijeron: no, si no tienes el permiso del Tribunal de las Aguas. La realidad era que por esos terrenos pasaban unas acequias, y aquel día me enteré de algo sumamente importante para mí a lo largo de mi vida. La primera, que las acequias no pertenecen a nadie en esta ciudad, sino a las acequias, es decir, al Tribunal de las Aguas. Segundo, que fuera cual fuera la autoridad existente, si no pagaba los derechos del suelo y el vuelo, y lo que significaba el costo de desviar la acequia, nunca tendría el permiso para hacer allí un colegio. Fui a hablar con el Tribunal de las Aguas un jueves, no llegaron a presentarme allí para juzgarme, pero llegamos a un acuerdo. Pero de verdad que la enseñanza fue muy hermosa. No hay en el mundo, en ningún lugar de la tierra, un sitio como en Valencia, donde la palabra dada, es decir, la justicia que hacen aquellas personas que tienen sobre sí la responsabilidad de discernir el agua, cómo se reparte y cómo se resuelven los conflictos, sea realmente aceptada por todos los demás. Por eso yo creo que hay que saludar esta tarde aquí al hombre que para mí tiene más poder moral en toda la sociedad valenciana. El hombre que es capaz de juzgar sin que realmente tenga que recurrir ni a abogados ni a nada por el estilo. Porque es esa autoridad moral extraordinaria, es por lo que yo realmente me admiro. Admiro su capacidad para hacer posible que todos nos sintamos orgullosos de ellos. Y también del hombre como tal, que ha dedicado su vida a las labores del campo, al trabajo, a la flor, aquello que realmente adorna más nuestra vida, que de alguna manera simboliza también esa manera, esa esencia de ser valenciano. Y al profesor Daniel Sala, ¿para qué lo voy a presentar? Yo creo que es la persona más conocida en los ámbitos valencianos cuando de hablar de nuestra historia y sobre todo de esa parte de la historia que nos es tan próxima se trata. Por eso simplemente decirles gracias a los dos por vuestra presencia aquí, gracias por honrarnos con vuestra presencia, y desde luego, Daniel, tienes en principio la palabra porque tú así me lo has pedido. Gracias a todos. Regina de Jocs Florals, il·lustríssims consellals, il·lustríssims directors generals, amics tots, autoritats i tots els convidats que així apareixen avui, persones rapenatistes, volgudes i sempre
amants de tot el que és el nostre patrimoni material de la humanitat i totes les coses que ens defineixen com a personalitat valenciana única i indiscutible dins del conjunt dels pobles d'Espanya. Tenim que saludar, lògicament, de tots i agrair el que ens hagi convidat a vindre avui així a parlar del Tribunal de les Aigües, la persona més important del Tribunal de les Aigües avui dia, que és el síndic president, síndic de la Séquia de Rascanya i que ara té l'honor de presidir el Tribunal, i el que menys desconeix les coses del Tribunal, com és servidor de tots vostès, que un bon dia, després d'haver donat moltes conferències i xarres sobre el Tribunal de les Aigües, es veure en el flamant nomenament de cronista del Tribunal de les Aigües. Càrrec que tinc que advertir-los que no existeix en l'organigrama del Tribunal de les Aigües. Però com resulta que és el que més xarra de tots, doncs li dic, doncs bueno, tu mateixa pots ser el cronista. Jo, amb molt d'orgull, ostenc el títol de cronista, entre cometes, i així estic treballant en coses que sempre m'encomana el Tribunal, amb molt de gust perquè saben tots vostès que a mi em mou sobretot les qüestions valencianes, el que és nostre, el que és l'antropologia cultural, el que és la nostra cultura, i que no vinc així a contar-vos gran cosa, perquè entre altres coses perquè tots els presents estan massa assabentats, com diuen ara, sobre el que és el Tribunal de les Aigües. Però no està de més que en una ocasió com aquesta un vinga més que a ensenyar-los a recordar-los coses que tots saben. Però perquè tots deuen saber i tindre molt clar una cosa, que el Tribunal de les Aigües és el gran desconegut per a molta gent i el més vergonyós és que siga també per a la gran part del poble valencià. Pensen que és una organització que n'hi ha al Tribunal ahir els dijous a les 12, que ixen uns blusons, que es col·loquen allí, que imparteixen justícia, però no tenen exactament un coneixement clar del que és el Tribunal de les Aigües, sense haver-lo estudiat a fons per a saber que allò és una institució molt sèria. Clar, per què estem així? Doncs estem així el president i servidor per a parlar-nos d'això. I tots saben de la meva parquetat en paraules i de lo breu que jo soc sempre que intervinc. No riguen, que avui és veritat i a més vas a prendre molt en sèrio, perquè és que si no uno comença a divagar i es fa més llarg del que toca i no voldria. Així és que de quan en quan, conxint el president del costat, jo ja li dic que de quan en quan em pego una coseta per a dir, estàs allargant de massa. I entonces jo tallar per a donar-li intervenció a ell, perquè en definitiva la persona que avui deu explicar el que és el Tribunal de les Aigües està més tarda que és el president. Jo el que puc fer és que com menys desconeixedor o més coneixedor que molts de vostès sobre el que és el Tribunal, perquè li estic dedicant des de la secció d'Antropologia Cultural i Etnologia de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, doncs bàsicament la meva activitat està desenvolupant-se, jo no sé si dic desenvolupant-se perquè no sé si és correcte o no, perquè ja no sé com parlem, però jo sempre dic desenvolupant-se dins de l'acadèmia és qüestions de tribunal, activitats de tribunal i tinc l'honor i el gust de dir-los a tots vostès que el llibre institucional del tribunal l'ha escrit Mangui, que diuen ara, l'ha escrit jo, i que tinc el gust de poder-los dir que ara, així com primer va ser en el seu origen un llibre institucional novenal, regal, això que no arriba al gran públic, cansat de veure com tots els alumnes que jo tinc en molts puestos diuen i d'on se compra? I d'on se compra? Dic, no hi ha més que tocar mà de tocar a les institucions per a veure si es publica el llibre i pot arribar a tot el públic. I realment la Conselleria de Governació ha assumit en un conveni que n'hi ha en el Tribunal la publicació de nou del llibre, que està ara en premsa, que estem únicament allí afegint algunes il·lustracions per actualitzar-lo i demés, i que pront estarà, ara no sé si es diu així, jo dic a l'alcance, a voltes diuen a l'abast de tot el públic. I el poden trobar vostès en la llibreria Llits, en les llibreries de la Generalitat franquista. Ja els faré memòria d'allò perquè va ser un llibre bonic, xulo. D'aixòs que agarren el llibre i un diu, i jo també estic en la foto tal, i jo estic així, i jo estic allà, per arribar a tots, perquè al fi i al cap el nostre objectiu, el vindre avui així, no és ni més ni menys que complir un dels objectius principals que té el Tribunal, que és la difusió del Tribunal de les Aigües. Que deixa de ser aquest organisme que funciona una volta a la setmana, ahir, quan toquen les 12 en el campanar, en el Miquel de la Seu, ahir a la plaça de la Verge, sinó que es faci ressò en tot el món, en totes les latituds, en tots els puestos, que és una institució molt sèria que nosaltres estem
protegint, que estem cultivant, i que és, al fi i al cap, no ho dubten vostès, és patrimoni de tots i de cada un dels que estan ahí sentats. Per això s'està parlant ara des de la Generalitat i des de l'Ajuntament i des de tots els puestos de lo que són les nostres senyes d'identitat. És una de les que defineixen la personalitat valenciana. El poble valencià sempre ha viscut de tota la vida del regadiu, de les terres, d'aquesta laboriositat que ha fet que la poca aigua del riu es repartisca molt bé entre tots per a que tot el món quede poca o molta la que li arriba. Però clar, això fa necessari d'una organització que cuide que es complisca perfectament això. Per això anem a parlar i anem a veure com combinem això, perquè ja veuran vostès que el Tribunal de les Aigües es pot estudiar des de moltes òptiques, des de molts punts diferents. Però nosaltres li hem donat el títol ese tan preciós que faven els PowerPoints, com ahir tenen, es veu bé, és vist, del Tribunal de les Aigües de la Vega de València, passat, present i futur. Això vol dir que és tot. Per això, jo, com a de formació professional o el que siga, entonces, i haver-me dedicat a l'estudi de l'antropologia cultural i de la història i tot això, jo parlaré un poquet de la història. Ràpidament, perquè jo soy parco en palabras, breve i conciso. Per això acabaré pronte. Perquè jo voldria això, donar-nos una introducció per a després dir una paraula al president que realment és qui té que parlar en aquest lloc. Per això comencem, i ahir tenen una imatge precisa del Tribunal de les Aigües, que és el quadre de Ferrandis, que és la còpia que feu per a la Diputació Provincial, ahir en el Palau de la Generalitat, perquè l'original està en Bordeus. I entonces, clar, com ell era becat de la Diputació, li van dir, fes una còpia com nosaltres. I entonces és la que n'hi ha en el Palau de la Generalitat, en el puesto més important de tot el Palau de la Generalitat, és a dir, en la sala dorada que n'hi ha, que és el centre de recepcions. Allí tenen, poden anar a veure-ho quan vulguin, encara que els deixen només des de la porta, perquè diuen, és que si no xafen els azulejos que n'hi ha i estan estropejant-se. I jo sí que xafe, perquè com saben que soc un poc del tribunal, quan ell li diu, no, vostè passi con els alumnes, si volen voler vindre amb mi i el veuran. Però clar, què és el tribunal? Diu, en certa manera, un fur, el fur del rei Jaume II. Diu, habiendo sabido que vosotros sobre texto de dicho cargo de baile, es decir, está recriminando al baile, que es un empleat del rey, así en Valencia, dile que ese clavato no le importa, porque vostè es el baile y está recaudando y os entrometéis en las acequias de la ciudad de Valencia de su término y en sus aguas, queriendo también entender en los asuntos o litigios de dichas acequias. Y como hemos hallado la certificación de que lo antedicho pertenece solamente al oficio de acequieros y al tribunal, por eso os comunicamos y ordenamos que en lo sucesivo procuréis no entrometeros. Això és importantíssim, perquè això vol dir que el tribunal té jurisdicció pròpia i que ningú pot clavar-se no li importa. És a dir, a qüestions de regadiu que les té que decidir única i exclusivament el Tribunal de les Aigües i ningú més. Això està replegat en els furs d'un rei importantíssim i tan desconegut per a nosaltres com és Jaume II, el Just. Per això li diuen el Just, perquè era un home que tenia sovint assentat sobre el puesto. Ara dic, què s'ha estudiat sobre el tribunal? Mira, sobre el tribunal s'ha publicat poca cosa, perquè donar la característica oralitat del tribunal no genera molta documentació. Però mira, de quan en quan sí que trobem coses importants, com el protocol de Favara, llibre d'actes i de visites i ajuts de la sèquia de Favara, el que vol dir que hi ha documentació en l'arxiu de protocols del patriarca, important que de quan en quan estos pedats d'arxiu, com som els que anem per allí i perds les pestanyes i vas llegint alguna cosa, et trobes en joies informatives que molta gent no coneix, però que està per a desempolvar encara. Ahí està la primera pàgina. I així tenim algo molt important que el president envia l'altre dia i diu, recorda quan tingues que parlar de que sí que és veritat, que han sigut els estrangers que han passat per València els que han estat sempre pendents de coses que nosaltres no valoràvem. Com és el Clemens Marca, un anglès, que ve així a estudiar el Tribunal de les Aigües, ahir tenen retratat també. Ve a estudiar el Tribunal de les Aigües per què? Pues perquè resulta, i publica això obra, perquè resulta que en l'època victoriana, en la terra victoriana aquella, en la Índia tenia molta terra, moltes aigües, una colònia molt gran, però no tenien una urbanització clara. I va vindre a estudiar l'organització del Tribunal de les Aigües per a transportar-la allà. Prova d'això és que no fa molts anys, va vindre, farà una cinquantena d'anys, però molts anys, nosaltres que som majors ja, per una cinquantena d'anys que vingueren d'allà los regadores indios a veure com funcionava el tribunal perquè tenien l'experiència heretada d'antes. De la mateixa forma que una gran defensa i bibliografia és la que fa Borrull i Vilanova, que és un diputat a les Corts de Cages, diu 1912,
i que publica el Tratado de la Distribució de les Aguas del Río Túria. És una obra essencial per això. I un altre senyor, també francès, fixeu-vos que estem manejant en un ambient europeu, amb gent de fora que ve a estudiar al tribunal. Un bon dia ve, aquesta foto no que vaig poder localitzar jo, d'un tal barón Jobert de Passà, que és el primer que fem una recopilació importantíssima de totes les ordenances de les acequies per a donar a conèixer el funcionament del tribunal, però entre altres coses per a poder portar al Rosselló francès el sistema del Tribunal de les Aigües de València, perquè allà també tenien rec i volia veure com era, que així funcionava perfecte per a implantar-lo allà. És un altre estranger que ve per aquí i que publica los canales de riego de Catalunya i Reino de València, que després va traduir per a la Societat Econòmica d'Amics del País, Juan Fillol, i és una obra capital extraordinària. Hi ha una tesi doctoral també d'Antonio Guillén Rodríguez de Cepeda, parent del tío abuelo del que va ser conseller aquí en València. I la primera obra divulgativa d'una certa entitat xicoteta, però també molt de gran repercussió, és la de don Vicent Giner Boira, que és ella, la primera edició, encara que després es tenen unes edicions recentment per a repartir-les i això. Finalment, arribem a quan la universitat i les persones il·lustrades de València diuen això és una cosa important que hi ha que conèixer bé, hi ha que protegir. I ahir tenim l'obra de Fairén Mirén, don Víctor Fairén, catedràtic de dret constitucional, que va escriure el Tribunal de les Aguas i su proceso. Oralitat, concentració, rapidesa i economia, que són els signes distintius del tribunal. Vull dir, tot parlat, rapidesa, concentració, allí estan tots necessaris. Això ja ho explicarà després el president. Rapidesa d'execució i economia perquè no costa un duro per impartir justícia. Per això ha durat, com les coses valen molts diners, sempre s'allarguen. I quan tenen de tenir, i no vull dir qui, però són els lletrats i els abogats, i si n'hi ha algú que em perdone, però són els que ho fan més llarg. Ho fan més llarg, mira com Rafa està mirant amb la cara. Ho fan més llarg perquè mira, i damunt de fascina, no, les coses clares. Bueno, lo cert és que després jo inclús he fet aquest folleto per al Tribunal de les Aigües, del Tribunal de les Aigües, quan l'Ajuntament de València celebrava lo del tercer milenio, en l'any aquell del gran congrés del 97 i 98, que va tindre gran repercussió a nivell mundial. Després esta obreta també, que la publicaren entre Maria José Mascarell, Ramon Tarín i servidor de vostès, que és el Tribunal de les Aigües de València, que és la primera obra així un poquet més àmplia. I finalment este, que és el llibre actual, que vas tindre el gust i l'honor de poder escriure per al tribunal, que antes hem citat. Però últimament també tenim a universitaris de nou, Pepe Bonet i l'equip de Pepe Bonet, que entren també en el que sigui el tribunal, cosa de la que s'alegrem moltíssim. Per què? Pues que perquè el tribunal ha deixat de fer algo d'interès únicament local, divulgatiu o alguna cosa així, per a que la universitat, que tants ascos s'ha fet durant tant de temps a qüestions d'elles de personalitat valenciana, ha entrat ja, no diré a sac perquè no és l'expressió adequat, però sí que ha entrat a un millor coneixement de lo que és el tribunal, i prova d'això és que allí tenim gent que ve del Politècnic, gent que ve de tal, Tom Glick, que publica coses sobre el regadiu, és a dir, gent de totes les latituds que han vingut a València a poder conèixer a fons una institució tan valenciana. L'última apareguda és obra que es recomana per una gran densitat que supera molt la de Víctor Fairén Guillén, però que val la pena tindre perquè és un conjunt d'estudis dirigits per Pepe Bonet, catedràtic de dret processal, successor de Fairén en la càtedra de dret processal, i que avui està plenament integrat en aquestes qüestions de tribunal. Per tant, i no podíem deixar de citar que també el tribunal s'ha dedicat als xiquets, i un bon dia fèrem un còmic, i jo me recordo que jo tenia el dibuixant que deia pinta, sí, hace esto, retoca eso, los síndicos deben aparecer con la dignidad de su cargo, no me pongas a un síndico con una pierna encima de la otra, perquè això pareix que estic en el banc del cantó, i no, home, és que per representar a síndics en la dignitat que correspon. I Àngel Ramon Llina, si present es veu càrrec de l'edició, i va dir, sí senyor, perquè tinc que dir una cosa, que tot el que respecta a tribunal, quan arribes a institucions, siga governació, siga ajuntament, siga cicle integral de l'aigua, siga el director de l'aigua, siga el que siga, sempre hi ha una resposta positiva. Per què? Doncs perquè és algo molt nostre. I com nosaltres tenim que defendre les nostres distincions i la nostra personalitat valenciana, doncs, clar, a una altra cosa, doncs, dir, no hi ha cacaus, perquè n'hi ha pocs. Però per al tribunal sempre hi ha alguna cosa.
Sempre hi ha alguna cosa per a poder complir en els objectius. Al fi i al cap són modestos els objectius. Vull dir que no demanem milionaris, no demanen els síndics milionaris ni barbaritat per una cosa d'aquest tipus. Sí, per què? Perquè ja estem cansats de veure quan sí que es passen per ahir en la Senyo. Tots els dijous passen en la Senyo o el Senyo per la plaça de l'Ajuntament de la Mare de Déu, es posen allí davant, s'assenten, es fem el sermonet, la homilia de costum, Javier Pastor i jo, Rafa si es presenta, els fas una reflexió sobre el que n'hi ha, però que s'emporten baix del braç també alguna cosa, i que s'emporten un còmic, unes imatges o alguna cosa així, perquè això és el que després, i no pensen que això és una cosa sense importància, perquè això és el que va a l'aula, i en l'aula n'hi ha una senyo que té una apoyatura, un material d'apoyo, en el que pot servir-se per anar donant-los la informació que pertoca. Per això estem pleitejant també davant de Conselleria i estem sobretot des de l'Acadèmia de Cultura Valenciana perquè influïsquen dins dels plans d'estudis, dels llibres, tot això, tot el que són qüestions relatives importants a personalitat, a símbols, a signes d'identitat que ens puguen diferenciar i distingir d'altres latituds perquè no volem entrar en el mateix sac. No és menester explicar-ho, perquè tots ho saben. Els regadius de València no són propis d'ara, Podem remuntar-nos als regadius d'època romana. Ahí teniu el barranc de Porcinos, ahí en Ribarroja, ahí teniu un altre aqüeducte del barranc de Porcinos, que seria precisament canalitzacions fetes per l'època romana. Ahí està el president de la sèquia de Benatge, Faitanar, per damunt dels arquers de Manises discorrís l'aigua, ahí la veuen. I els arquers de Manises són romans. El que vol dir que en època dels romans ja n'hi havia els regadius. Prova d'això és que en la centuriació que fa de l'Horta Esteve Porriol, en el llibre de València, Fundació Romana, tenim ahí tot el que seria el Colònia Veterano, que és un pagos veterano, que seria la distribució de les terres alrededor de València que fa entre tots aquells que eren veterans o que venien de la guerra contra Viriato. Luego ja fiquem-nos on ens remontem. I el més important de tot és que el primer registre que n'hi ha en l'arxiu del Regne, aquesta joia que tenim ahí, que tots tenim, i que ara té una exposició que s'ha prorrogat a lo llarg d'aquest mes de gener també, sobre el Tribunal de les Aigües, que ha cedit, les asseques han cedit el material, i d'ahir del mateix arxiu han eixit làmines i han eixit coses que són mapes intercalats entre els protocols que eren notarials que hi ha, i mira per on el primer document que apareix, número 1, registre de l'arxiu del Regne, un plei d'aigües entre les poblacions de Cats i Toros, allí per la zona segunda. Això és un plei d'aigües, escrit en lletra aràbiga, com poden veure, i que és una documentació que diu que ja en l'època aquella havia conflicte. Pero claro, es que han mirado per tots, el campo valenciano es fertilísimo, produce inmensa variedad de frutos que se exportan a otros países, de Munster, el más bello jardín del mundo, el diu el cardenal del Rey, la naturaleza parece repartiendo allí sus dones a manos llenas, el verdor de aquella dilatada llanura, dius, tot això, jo he estat treballant llibres de viatgers i tots els testimonis aquells són elogiosos cap a l'Horta i els regadius, ahí tenim l'assut de Tormos, ahí tenim altres testimonis, com Cabanilles, que diu, alrededor de la se hallan por todas estas partes campos cultivados que en otro país pasarían por deliciosos jardines. Jo venia avui d'Alacant en Amparo Cabanes i dic, fíjate com s'explica quan venien els viatgers i veien la verdor de tot aquest camp i diuen, això és algo la sèquia de Favara, la sèquia, i no posa les altres, i aquestes les llengües de Sant Onofre, de la sèquia de Quart, que són partidors, vull dir, aquests que ens marquen tots són paraules elogioses i mapes i cartografia que ens indica per on anaven les respectives sèquies i tot això. Ara l'assumpte del repartiment per les obres del Plan Sur, que ha fet desaparèixer alguns assumptes, entonces tant les sèquies de Favara de Rovella i la de l'Hora i l'altra, quina és? Les canyes, no sé si és la d'ell, aquí no obrit, és important, justament la del meu jefe, que me l'havia deixat, que prenen aigües d'ahir, que són més la de l'Or, que també té una dotació d'aigua i que l'agarra precisament d'ahir. Luego, com funciona el tribunal? Ara jo ja m'ha assecat el gallet i he parlat prou de pressa i ràpid, perquè ara li toca parlar al president i explicar-nos com funciona el Tribunal de les Aigües. Jo mentre aniré publicant, projectant alguna imatge.
Per tant, li cedim la paraula. Molt bé, bona nit. La veritat és que és un plaer avui estar en aquesta casa. Ens alegra moltíssim en el mateix valencià i això és d'agrair. És una locura parlar després de la diensada perquè això és com jugar el Barcelona o el Madrid en equip en un port, en la vorella. Però farem el que podrem i si el menor danyat possible fer. Ja ho veurem. Bé. Està manifestant-se com un gran conferenciant, perquè ja fa 2 voltes que ha intervingut en alguna cosa d'elles, dic, ja podem anar fent bolos junts, antes jo anava a Maria Àngels, ja podem anar a tot. Sí, bueno, si m'hagueu vist este matí del tractor, potser pensaríeu diferent, però bé. Anem a parlar del Tribunal de les Aigües. El Tribunal de les Aigües jo crec que és una meravella que tenim els valencians i que la tenim que defendre. És molt particular, és un tribunal, començant per el que hem parlat, és el Tribunal de Justícia més antic d'Europa. El tribunal que estem parlant ja per un segle d'antiguitat. Jo vull apuntar així unes característiques perquè se doneu compte que és el tribunal que us vull dir que té 2 funcions. Per una banda té la funció jurídica, en la que tots sabeu, no? S'ajuntem a les 12, la porta dels apòstols, i si hi ha algun problema d'aigües, doncs es soluciona. I l'altra funció és la funció administrativa, aquesta és més desconeguda. Molta gent no sap que una volta acaba això, no ha hagut xuïs, no ha hagut xuïs, però farem així. Ara us explicaré moltes vegades per què no ha hagut xuïs. La funció administrativa és la que fem dalt en la Casa Vestidor i és on fem el repart. Majoritàriament el repart de l'aigua, entre altres coses, i se solucionen molts temes, tot el que ha pogut passar la setmana, i sobretot fem el repart de l'aigua. Parlar del Tribunal de les Aigües, d'alguna manera, és dir-vos que no n'hi ha res com aquest tribunal, no n'hi ha res igual. No hi ha apuntat així unes característiques. Oralitat, rapidesa, concentració, economia, sentències inapel·lables, imparcialitat i un tribunal basat en la costum i la mediació. Mira si vos ha dit cosa, ho vaig explicar per oralitat. Tots els xuïns són orals i a més en valencià. Si duem molts segles avançant la nostra llengua i parlant el nostre idioma. La rapidesa. Jo crec que la rapidesa és una cosa que se podrà extrapolar als tribunals ordinaris, doncs seria una meravella, sincerament no sé si no. Vosaltres fixeu-se que un dimecres, per dir-vos alguna cosa, hi ha un problema entre 2 llauradors. Un li ha portat l'àudio, ha passat qualsevol cosa. Això és un dimecres i ja mateix dijous se pot juzgar i donar-li la raó si la té al denunciant. És una cosa que si això se pot extrapolar als tribunals ordinaris per fer-vos una idea. La concentració està molt clara, que tots els elements se concentren allà més de la porta dels apòstols. L'economia també és molt important, perquè així no fa falta tindre diners per a juzgar. Així, qualsevol llaurador que tingui un problema, se planta el dijous allí, ho denuncia i li costa 0 pessetes. Pot denunciar quantes vegades tingui un problema, li va costar 0 pessetes. I és molt curiós perquè els percentatges són inapel·lables. Això vol dir que molta gent pensa, bueno, això serà un paper. Doncs mira, ha hagut empresa, perquè llauradors ho saben, llauradors no tenen ningú problema, saben que quan van allí a cap de la sentència, a més és molt curiós i s'ha acabat la gràcia, perquè el 80% dels problemes se solucionen en el camp. Ara després us parlaré de la mediació. Però l'altre 20, quan venen allí, sobre les 11 del matí, més o menys, això han arribat una hora antes, i això ara, que segueixen molt valents, perquè això no tinc la culpa, perquè això no sé què, però és que este me feu no sé quantos, però este me feu no sé què. Me fa molta gràcia perquè conforme se va arribant les 12, es comencen a vindre gent, es comença a golpar allí, al final se queden mirant i ells saben que tenen la culpa, es queden i diuen, joder, què tinc que pagar? Que jo ahir no hi sé ninguna de les és així, per això hi ha poques xuïs. En fi, i el llaurador, us dic això perquè el llaurador no fica en problemes, però sí que ha hagut alguna empresa que desconeix el tema i pensa, bueno, això no farà res, doncs s'equivoca. Sí que passa perquè a més no té operació i quan ho han intentat s'han equivocat i esperem que sigui així i esperem que siguem tenint la força que tenim d'estar. És un tribunal, vos dia, que està basat en la costum és que el que ha anat funcionant bé s'ha fet llei i en la mediació.
Per això us dic que n'hi ha pocs xuïts. N'hi ha pocs xuïts perquè se treballa bé, n'hi ha pocs xuïts perquè molta gent... Pues ja n'ha 3 vegades i no ha hagut ningú denunciat. Mira, jo no ha hagut ningú denunciat, però problemes no n'ha hagut. Què és el que passa? Pues que això que ara està tan de moda de la mediació, ara hi ha una corrent de jutges que estan treballant en la mediació, que a més ho és positiu, pues este tribunal ha volgut 10 segles mediant. El tribunal s'ha d'adelantar 10 segles a la modernitat ara de la mediació. Què és el que passa? Quan hi ha un problema, pues normalment, per exemple, si en el meu poble, pues potser me diu, mira, un llaurador de l'Almàssera ha tingut un problema en una altra d'Almàssera o en una altra d'Alboraya. Què és el que fem? Pues s'acostem al guarda, m'acoste jo, escoltem el problema, el veiem i si podem el solucionem aquí. Vos ha dit en un 80% dels casos ho arreglem, o sigui, ho podem solucionar allí. I en l'altre 20 ja vos ha contat com se soluciona prou ràpid. I això de la mediació, jo diria que és una de les característiques que molta gent no sap, molta gent pensa que no n'hi ha... És que s'ha perdut torta, és de veres s'ha perdut torta. I és que sí que és de veres que també, per exemple, la pantanos que ens regulen l'aigua ens ve millor per no tindre problemes, però el tema de que no hi ha conflictes ve d'això, de la mediació. En fi, anem a seguir explicant un poquet com és un dia normal. Un dia normal en el Tribunal de les Aigües se reunim un poquet antes, si hi ha alguns problemes que parlem en el síndic, el que hi ha hagut, el que no ha hagut, si hi ha hagut algun... O sigui, si va haver algun xuí, d'alguna manera sí que parlem, veiem qui tenia raó, què és el que ha passat, què és el que no ha passat. I a les 12 sonen les campanes en Micalet i se forma el tribunal. El tribunal, el funcionament és molt senzill. L'alguacil va cridant per 2 vegades cada sèquia. Si n'hi ha algun denunciat, entra i se soluciona, i si no n'hi ha ningú denunciat, directament s'acaba i ja està. És molt senzill, molt ràpid i molt efectiu. Bé, us podria parlar també dels síndics. Els síndics, fixeu-se que de quanta rastre són, que podria ser, no sé, inclús tens el de la mitja, tot això, podria haver sigut, el noble de turno nombra este, nombra l'altre, però no. Els síndics sempre s'han elegit de manera democràtica. O sigui, a ser síndic te tenen que elegir a la teva zona. Això és una de les coses que han anat passant molts períodes de la història i sempre s'han elegit de manera democràtica. És molt curiós perquè el tribunal dona aquesta conferència de la dia per estar molt de rato, entonces de manera el més ràpid possible i espero dir el més important. Com se nombra un síndic? Ja us he dit, se nombra de manera democràtica però té que tenir unes peculiaritats. Per ser síndic, en cas meu per exemple, tinc que ser llaurador. Podríem dir, bueno, hi ha un propietari el senyor de València que té terra i també podria ser. I té una explicació. Per què no? Perquè un propietari, un senyor de València que no siga llaurador, li importa poc, potser li vindria, no sé, que xulo, vaig a ser síndic. Bueno, no pot ser perquè a vostè no li interessa la terra. A vostè no li va interessar si se fa reparto bé o se fa reparto mal. No té ningú interès perquè no viu de la terra. Entonces té que ser llaurador i propietari. I per què no podria ser, per exemple, un jornaler? Viu de la terra, sí, però potser avui treballa a aquest camp i demà no treballa i demà treballa en una altra zona. Entonces no s'ho va agarrar en sèrio. Té que ser llaurador i propietari. I després n'hi ha una cosa que en valencià se diu l'home bo. Possiblement és una de les coses que a mi més m'omplia de satisfacció. A mi me nombraren síndic en Alboraya, d'Escanya, Alboraya, Almàssera, Meliana, Carandes Blanques, i part de València també, quan me nombraren síndic, per a mi sigui la major satisfacció que m'han dut en la vida a banda dels meus fills i altres coses, però això sigui la màxima satisfacció pensar. Aquesta gent pensa que jo els defendré d'una manera noble. En fi, perquè se feu una idea del funcionament del tribunal, és molt peculiar. Per exemple, una cosa que també volia dir-vos és quan se nombra un president, el riu se divideix sempre en banda dreta, avui és avall, banda dreta, banda esquerra. Quan se nombra un síndic president, el vicepresident sempre té que ser de la banda contrària. I clar, ara potser ja no està tan justificat, però en el seu dia sí.
que us explique. Feu-se la idea fa 100 anys, per exemple, quan, en el meu cas, jo soc de la banda esquerra, jo perteneixo a la banda esquerra, pues si yo tenía que juzgar a uno del meu poble o a uno que yo poner del poble d'enfront, pues igual me caía mal, i no seria el cas, que aniria per ell, o me caía bé i el beneficiaria mal. Pues para que això no passe, sempre que se nombra un síndic de la banda dreta, el vicepresident, perdó, un president de la banda dreta, el vicepresident és de l'esquerra o al revés. Això, fixeu-se, fa 100 anys precisament. Jo estic convençut que el riu era una barrera natural, estic convençut que una persona, en el meu cas de Alboraya, estic segur que no coneixia ningú de Picanya. Perdido-vos algo, preguntar-vos algo. Entonces, de alguna manera, se manté el principi de que vas a juzgar-lo d'una manera imparcial. No has tingut ningú problema, no coneixes res, no t'ha beneficiat ni t'ha perjudicat. El tribunal té tantes coses que bé, donaria per a fer començar de matí i acabar de ser. Una cosa molt simple. Bé, tu vols cosa? Muy bé si passes la pilota. Bé, vaig a seguir en el present i quan tu vulguis, tu em deixes. Anem a pegar-se al final així a colzar i controlar. Bé, bueno, com han parlat, la conferència avui és passat, ha parlat molt de l'any, com sempre, del passat. El present, més o menys, el tribunal no ha canviat poc, està funcionant perfectament. Entonces, el que funciona perfectament, deixem-ho estar. No ho toquem, ho hem de observar així i ens va bé, doncs perfecte. Anem a seguir així. Què és el que el tribunal en aquest moment ha pensat o què podíem aportar? Pues jo crec que a banda de seguir en els problemes de l'aigua que estem fent tot igual que fa 10 segles, com ha dit també Daniel, serà donar-li difusió. Què és el que estem intentant? Doncs això, d'alguna manera donar-li difusió, arribar a les escoles, tenim firmats un munt de convenis en universitats i tal, i això és un poc la idea que duem en el tribunal, que la gent d'alguna manera sàpia la xolla que tenim. Si tenim una xolla i la tenim amagat, doncs la tenim, com la fiquem ahí, la lluïm i que la vegem tots. Nosaltres la tenim en València i d'alguna manera és el que tenim que fer, donar-la a la comissió. També us volia dir que el tribunal d'alguna manera està molt reconegut en l'estranger, sobretot quan se mos donà fer un patrimoni de la humanitat en el 2013. És molt curiós com gent que ve de fora, ve a visitar el tribunal, ens visita i sap moltíssim del tribunal. A mi me sorprèn que gent que ve de l'estranger i sap obres similars i ens llama l'atenció. Entonces, una de les coses i dels objectius que té el tribunal és aquesta, és donar-lo a conèixer, fer llavors de difusió, el que estem fent avui, s'està fent en universitats, s'està fent en col·legis, en fi, aquestes coses. Daniel, clar, que no pots, és que parla. No, jo m'estava posant nerviós perquè dic, mira, ara ja ho vol contar tot ell, i a mi no em vas a pensar en intervenir. Bueno, bromes a part. Bromes a part, veritat és que una de les coses que més m'ha agradat a mi del tribunal sempre ha sigut algo que ha passat Enric un poquet per damunt d'ell, però ràpidament, i per a mi és una de les coses més importants del tribunal, la confiança que el llaurador ha tingut sempre en el Tribunal de les Aigües. Per quina raó? Pues perquè les característiques o les condicions per a un poder ser síndic és que siga llaurador, que pugui viure de la terra, avui dia ningú pot viure de la terra, però per almenys que siga persona acomodada, per a que no es preste a això que es dona tant avui en dia de parar la mà. Com podria ser, per exemple, el fet que una de les condicions principals, més importants per a ser síndic d'una sèquia, és tindre fama d'home bo. Què és un home bo? Un home bo, tot el món ho sap, ja ho ha dit, Enrique, però passat un poc per damunt d'això, entre altres coses perquè això em toca dir-ho a mi. Perquè com ell és síndic i els altres són membres del tribunal, això ho deu dir uno de fora, perquè no diguem, és que s'ho ha cregut. No, és la persona que té la fama de ser sensat, de tindre el cap ben posat sobre els muscles, de ser una persona que sap justícia, el que és, de complir les coses, que la gent deposita la confiança en ell. De la mateixa com existeix un home bo en les partides de pilota per a donar el 15, la ratlla o el que siga, existeix en el caràcter valencià tot.
I aquesta és una de les condicions principals per a ser síndic, que tot el món està d'acord en el bon sentit que tenen, sent que diuen els altres, però en el bon sentit que té una persona per a decidir coses en justícia. Veritat és que aquesta és una de les condicions importants. Ara, una altra cosa que dic, jo també voldria fer un incís ahir, és el fet que diu el que està bé que no es toque. Claro, si això ho va voler el rei Don Jaume. Quan va vindre el rei Don Jaume a la Reconquista i la gent li s'ha dirigit i va dir escolta, així el reparto de l'aigua, no sé què, com està, segons fou establit i acostumat en temps de serraïns. No hi ha que dir més, i figura en un discurs. És a dir, que tot es faci com es feia antes. Per què? Perquè resulta que el sistema de regadiu és un sistema romà que després ve una colonització importantíssima des del 711 fins a 1492 i no fins a 1609. Encara estigué l'islam dins de les terres valencianes en aquell al-Àndalus que diem. Entonces, clar, el sistema està perfeccionat per una cultura que té una procedència oriental, que ve de cultures fluvials, com són l'Eufrates, el Tigris, el Nilo i tot allò, on no sobra aigua tampoc, i que saben administrar-la bé. No hi ha ningú que ens pugui donar lliçons dels valencians. Bueno, a mi no, perquè jo no regue. I també ho estomaqueres, però no és una cosa així. Vull dir que no hi ha ningú d'una altra latitud que pugui vindre així a dir-li a un valencià, a un agricultor valencià, tens que fer-ho així o allina. Si ho han fet tota la vida. Des que existís des del neolític, que és la revolució neolítica, fins ara, València ha tingut uns despuntals fonamentals en l'agricultura, precisament, que forma part d'aquesta revolució neolítica i que, per tant, hi ha que distribuir la poca aigua disponible que n'hi ha entre tots. Per tant, això té que ser una organització més que perfecta, doncs quan perfecta, té que ser una organització de la poca aigua que hi ha, que complisca la justícia, que repartisca tot el per igual i que tots poc o molt arriben a tocar la que els fa falta. La veritat és que n'hi ha un moment clau en tot aquest temps, perquè estem parlant de passado, presente i futuro. I, clar, això és molt ambiciós parlar de tot, però la veritat és una cosa que Enrique, el president, antes ha tocat un poquet de passar. Jo voldria profunditzar un poquet més en això, que és el reconeixement per part de la UNESCO de patrimoni immaterial de la humanitat. Són unes fetges importantíssimes. Ahir està acabant el tribunal una sessió, això és una sessió en un denunciat, això és el tribunal quan ha acabat d'actuar que passa la sessió administrativa, que alça la sessió jurídica, diguem. I clar, des de tota la vida han tingut visites memorables des de Niceto Alcalá Segura, president de la Segona República, que ahí tenen, que va visitar el tribunal, els príncipes d'Espanya en aquell moment, quan vingueren el 750 aniversari. Mira, hi ha altres persones que també reconeguem tots, perquè nosaltres ja som un poquet majorets i hem viscut altra època també. Bé, vingué, i fins a aquest personatge tan característic i tan interessant era el Negus Haile Selassie, aquell emperador d'Etiòpia que va vindre per València i que tots el miren en una fotografia d'aquestes que no tenen preu, que està Ginés Boia també, dins de l'arxiu gràfic del tribunal, i així estigui el Negus també. Per què? Perquè tot el món que venia a València, un papa o l'altre papa, i siga, sempre que han passat per aquí, han tingut de visitar el Tribunal de les Aigües com a una de les coses distintives importants dins de la cultura valenciana. Aquí estan els reis firmant en el llibre d'or del tribunal, el príncipe Felipe, un del tribunal de fa uns quants anys, on encara reconeguem les cares joves de Vicent, per ahir, de Ginés Boira, del Dio Tronc, de persones que són aquestes persones volgudes, totes elles persones que van tindre el d'això de ser síndics del Tribunal de les Aigües, presidents de la institució. Per què? Perquè havien sigut elegits. I clar, és un referent per a tot. Aquí tenim a Juan Luis de la Rúa, president del Tribunal Suprem de València, donant fent un homenatge al tribunal, com quan van fer aquell congrés d'aigües que vam organitzar Ginés Boira en la mateixa porta dels Apòstols, o en la sala del Palau de la Generalitat, Rincón d'Avellano, i tots ells participaren en el congrés aquell de 1997-98, que era un congrés mundial d'aigües, que va reunir en València a les autoritats més importants en qüestió d'aigües de tot el món, de la UNESCO, Mayor Zaragoza, de l'Ajuntament va patrocinar aquelles jornades, i ahir tenim a Swamina Khan, un personatge de la Índia,
que va ser que... I a més, avui en dia tenim el gust, després de recopilar aquest material, de veure com els punts principals, jo crec que el més important de tots els que es trataren en aquell congrés de 2 anys, 97 y 98, va ser que en el supuesto que en el futuro se organizara un centro para el estudio del agua y un congreso mundial y tal, Valencia sería su sede, que no debo olvidar ni el Ayuntamiento ni debo olvidar la Generalitat perquè està en les actes del Congrés i és algo que pot eixir en qualsevol moment per a dir reivindicar el dret de lo que es firmar en una organització, en un congrés mundial en el que estaven les màximes autoritats en aigües de tot el món. Clar, per això recibim tants premis de reconeixement del Consell General del Poder Judicial, Hernando de Santiago, ahir tenim, també del Tribunal Constitucional, Pasqual Sala, de tants i tants de l'Ajuntament, de tants i tants que han anat, primer Premi de Justícia, o el Premi de l'Acadèmia Internacional de Ciències i Tecnologia, a l'Insigne Tribunal de les Aguas de la Vega de València, ahir n'hi ha alguna fotografia de l'època, Premi Savis en Dret, el primer títol de Premi de Savis en la segona edició que li se dona al Tribunal també, ahir estava el diploma. Clar, tot això porta a un treball que es feu molt important. Així entre nosaltres, alguna de les protagonistes d'aquells moments, com era la directora general de Patrimoni, avui Regina de Jocs Florals i directora de Sant Pío V, que va ser la que, entre altres persones, treballaren a fons el que era l'Horta de València. Aquesta horta que es deu ofegar per aquest creixement desproporcionat d'una ciutat que va menjant-se-la poquet a poquet, com vegem en aquesta fotografia, i totes aquelles visites que es feren a Madrid buscant en el Tribunal de los Hombres Buenos de Múrcia per a la declaració de Patrimoni Material de la Humanitat, prèviament declaració de Bien d'Interès Cultural de la Sèquia de Mislata. Ahir tenim els inspectors vigilant per a veure el que era una sèquia com era històricament, no com ara, que és més pràctic perquè totes estan encausades pel formigó, però que en aquell entonces eren totes així en els seus canyaverals al costat i les voltes als costats plantant figueres, mangraners o el que fos per a mantindre la estabilitat de la mota i que no se l'emportara l'aigua. Vull dir que és tota una cultura del rec, mira, te reconoce, tota una cultura del rec a lo llarg de tants sigles i tants sigles d'existència, un mil·lenni d'existència. Lo que pasa es que en ocasiones algún diuen, bueno, ¿y dónde está la partida de nacimiento? Eso sería descabellado que algú se pudiera buscar un momento, un documento que diga, y en el día de hoy se instituye el Tribunal de las Aguas. No. En el dia d'avui no s'instituï el Tribunal de les Aigües perquè tu el que tens que fer és anar retrocedint en el temps i veure que el Tribunal és una institució que ha arribat als nostres dies en la configuració que actualment té. Però que donat que des del primer moment que hi ha hagut poca aigua per a regar i col·lisió d'interessos entre dos regants que fiten, té que haver alguna institució unipersonal, col·legiat de dos, de tres, de les que siguin, dins-li a aquesta institució embrió del Tribunal de les Aigües, que al llarg del temps ha anat canviant de forma per a heretar-lo com avui dia el tenim. Però tinc la seguretat que des que hi ha rec, per això el rec i l'antiguitat del rec se reconeix. El que passa és que si n'hi ha sempre algú que li busca 3 peus al gat, o 4 peus, no sé quants peus són el que li busca, el cert és que busca a veure per on li entrarà per a restar-li protagonista i importància. I entonces diuen, no, es que el tribunal quizá esto procede del siglo XVIII, del siglo tal... No, escolta, tu estàs equivocat. Tu tira arrere que quan hi ha hagut conflicte ha hagut qui el decidirà. I ell que el decidia, crida-li al faquí o dis-li que era una persona o que era el Mustassab o qui fora, però ese és l'origen del Tribunal de les Aigües. Clar, tot això ens porta a un reconeixement oficial. Nini Miró, consellera, entonces, i ahir vegem persones sobradament conegudes en el moment aquell en el que Nachen era president i quan va arribar precisament el reconeixement o la inclusió del Tribunal dins de la llista del patrimoni immaterial de la humanitat. I podem estar orgullosos d'això. Mira, l'alegria de la consellera és indescriptible, ahir la tens, i a Nancy li cau la bava de vora seu, allò també. És el moment en el que es llig tot un document que reconeix, fins el Baix va haver aquest dia, quan reconeix en aquest diploma que el Tribunal de les Aigües està incluït en la llista patrimonial de requeres immaterials de la humanitat. I enorgullim-nos d'això perquè, justament, jo que he estat clavat en aquestes coses i que he anat a alguns congressos i coses que hi ha hagut sobre
bienes de protecció, per donar compte que València està millor representat que ningú. València té 3 béns patrimonials immaterials. Materials de molts, allonja i moltes més coses, però del reconocimiento immaterial en la lista esa de protecció que obliga a les autoritats, que obliga a l'administració valenciana a protegir-los com Déu mana perquè no es perda, perquè es protegeixen precisament perquè tinguin un cuidado especial sobre el tema i que no hi haga problemes. I això és una obligació de l'administració valenciana que té que carregar en això. Però clar, València té 3, València té el misteri d'ells, no cal parlar d'una joia de la literatura, de la llengua valenciana, com és el misteri d'ells, com és la Festa de la Mare de Déu de la Salut de Genesí, més recent, com és el Tribunal de les Aigües, en la seva llengua oficial, que és el valencià i no una altra cosa. Clar, per això tenim que estar orgullosos de tindre els béns. Mira, fins els de la ONCE van fer un cupó ese dia, precisament per a commemorar lo de la inclusión en la lista del patrimoni immaterial. I clar, el reconeixement d'institucions és contigo. Ahí tenim el de la universitat, la medalla de la Universitat Internacional, quan li la donen ahí, Sant Martín era el rector, entonces, ahí veiem a les autoritats, entonces, el Tribunal de les Aigües, el rector de la Universitat de València, esta la va gestionar precisament l'amo d'Espinosa, Jaime l'amo d'Espinosa, un valencià que sempre ho dic i m'agrada repetir-ho, un valencià que exercís com a tal en Madrid, en la Corte, perquè va tindre prova d'això en el llibre que li van escriure i en proves que li vaig enviar, que va dir, está usted equivocado, no es el año tal, porque yo hice la gestión para que se concediera precisamente en la época del caudillo, que se concediera entonces la medalla del mérito agrícola, que es esa. És que, clar, ens falta lloc en la seu del tribunal per a poder posar tot el que n'hi ha. Clar, aprofitem l'ocasió perquè quan es posen aquí hi ha que dir-ho. És dir, l'administració té obligació de buscar-li al Tribunal de les Aigües una seu ampla, còmoda, que no tinga que recibir aquí a gent que ve de fora d'una forma un poc, no mal, però un poc incòmoda. És que en ocasions hi ha visites que tenen que estar tots drets, quan el que toca és que li se busca una casa de l'aigua, un museu de l'aigua i del regatiu, una algo així, i clar, jo no deixo de dirigir-me a les autoritats municipals, que són les que tenen que manejar, sí, s'han posat a atribuir, ja que aprofitar-ho, per a que manejar. Però bueno, això és una crida. Sí, aprofitar. Ja que s'han posat en matèria, ara que tinc quasi molt, i a més us ho agraïm moltíssim que vingueu, sé que sempre recolzeu el tribunal, però sí que vos vaig a dir el que diu Daniel, té tota la raó del món. El tribunal, ho ha dit antes, és una acció i la tenim així. Estic convençut que els valencians tenim 1000 virtuts. Jo estic orgullosíssim de ser valencià, però tenim un defecte que moltes voltes quasi mos farà el milagre de quan veig 1 milió. Si este tribunal fora basc, francès o català, no te diguis res, que m'estarien descuidats. Serà que ara ja vos deixaré res a vosaltres. Vale, Daniel, aquí. Quan tens alguna altra cosa que s'ha de dir, tu la dispares. Bueno, bromes a part, seguim. Vull dir, visites contínuament el president de la Generalitat i clar, en el 10 any, l'aniversari de la convenció aquella i quart de la inclusió de la llista representativa, doncs clar, algo que últimament estem potenciant molt i que a més ens agrada veure l'agermanament que ha hagut entre els béns patrimonials de la humanitat. Mira, ahir també en el reconeixement del 10 aniversari de la convenció que va declarar la lista del patrimoni. Entonces, clar, coincidint amb els 3 béns patrimonials, fou una festa d'eixes inolvidable, d'eixes extraordinaris que es fan com volien fer nosaltres. Van dir, com organitzem dic popular, però no, el tribunal és popular i hi ha que fer, donar accés al poble valencià per a que vega realment el que estem fent. I clar, el poble valencià acudia a aquesta concentració, totes les primeres autoritats allí estaven també per a celebrar el 10 aniversari de la convenció que posa en pràctica la llista representativa del patrimoni material de la humanitat. I allí estaven tots, allí estaven consellers i allí estaven també, els protagonistes, en certa manera,
de la festa d'aquest dia, de la celebració d'aquesta festa, com eren el misteri d'ells. Ahir veiem desfilar els cantors de la capella del misteri, que van eixir des de la casa vestuari. Ahir estan també els síndics, quan deixen directament del corralet, que en aquesta ocasió ja no era corralet, era un corralot estar allà, perquè no cabia, van tindre que obrir els braços del corralet acollidors a tots aquells que acudien al tribunal i fèiem una festa d'ells que permaneixeran en record de tots que tingueren el gust d'estar presents en aquell moment, perquè allí va haver el baix també, allí va haver tot el que sabem que és valencians, i allí vingueren una representació de la Mare de Déu de la Salut, allí tens des de la Moixeranga, pujant i arribant allí en aquesta foto tan preciosa en el Miquelet de la Seu allà al fondo, allí feren les seues torres davant del tribunal de la Porta dels Apòstols, allí començaren a pujar els pisos i el xiquet aquell que jo no sé el pare com el deixa pujar, perquè com caiga d'allí s'aspa, que diuen en el meu poble, salvo que em pillen a meitat del bac i em salven entre tots els que diuen allà. Però va ser un acte molt, molt bonic, que molts dels presents van estar allí, els bastonets d'allà, els tornejants del Genesí, el Genesí, que és una preciositat en la festa, aquest ball ancestral, aquest ball tan antic, que tenen allí de reminiscències medievals, allí com si foren guerreres d'aquella època, les torres que acabaren i tot allò, i el misteri que va interpretar el ternari, el quartet i els xiquets que de l'Araceli, que sentien a la plaça del Verge d'una forma totalment emocionant, perquè escoltaves allí el que era aquesta joia de la nostra literatura. Van fer fotografies, com és normal, per al record, hi està tota la muntonada de gent que estigueren per allí present, els nostres agermanats d'ells i del Genesí. Hi ha hagut altres actes que hem continuat després, perquè, clar, projectes i realitats. Doncs això és el que jo deixava un poc al president, que ja ha mig dit a lo llarg del tros que t'he estat parlant, hem aconseguit això, el que és molt important, i és que quan crides a les portes, com dient abans, contesten tots. I l'administració tota contesta. Una prova d'això és que aquesta exposició permanent que ahir citem, que és una exposició que hi ha en la casa vestuari en la planta baixa, que és una exposició que vam fer demanant-los que els visitants a València que passen per aquí, que no es contenten i que no siga suficient per a ells el fet de passar per allí i que la guia de turno li diga. I ahí és on se reúne el Tribunal de les Aguas. I miren allí només veien les pedres dels apòstols, molt dignes, però ni corralet tan siquiera. Avui dia és l'exposició permanent assumida per l'administració valenciana i tot el seu sector ha dit no, allí té que haver una exposició permanent que hi ha allí projectar sobre el mur i que es veja una sessió de tribunal i el corralet està permanent posat aquí. Seguís, que queden més coses aquí, l'exposició itinerant. Sí, el que passa és que mal de temps no anem pitjor. Però no pareix que estiguen avorrits, crec que cada vegada tots els sols, quan no es troben en condicions ja de gent, acabem ja de nou. Bé, bueno, hem intentat fer el més possible. És una llàstima perquè s'han quedat molt de temps per dir, però... Sí, simplement els projectes és el que estava dient també. Hem aconseguit l'exposició permanent, això està venint molt bé, venen molts estrangers, l'estan visitant i estan enterant-se del que realment no m'ho permetia l'altre perquè si no ja es pugui llegir. També tenim ja pràcticament tancat una exposició itinerant. L'exposició itinerant crec que en juny més o menys es començarà i anirà per els pobles, d'alguna manera anirà per els pobles de la Vega i per el que el sol·licita. Jo crec que és molt interessant. En el meu poble, en Alboraya, se va fer no esta, sinó una molt més xicoteta i sigui un gran èxit. També ha sigut un gran èxit que no està ficat ahí, que m'ho havia apuntat, no sé, no tinc, però bueno. Sí, exacte, sí. Se va fer una exposició també xicoteta, però molt ben feta, amb molt de gust, en l'arxiu de Reine. Figureu-se si ha sigut un èxit que se va fer per un mes i crec que ha estat 5 o 6, ja tinc que tancar ara perquè n'hi ha que fer un altre, ha sigut un èxit. I un poc és la idea de la difusió del tribunal. I me sap molt de mal perquè tinc que adelantar i anar-se'n al futur, que no m'ho queda al futur. Ui, el futur és molt
puro trabajar con el No, pues, com no tenim més temps, anem a deixar-ho estar i anem a parlar del futur. El futur el vaig a resumir molt ràpid. A mi m'agradaria que aquesta institució, el futur, siguera igual de respetat que serà, que seguirà funcionant igual de bé que funcionarà, que seguirà servint per tots els problemes que s'han deixat, per solucionar els problemes d'aigua, per ser efectiva, per ser ràpida, per tot això. Però la meva pregunta és ¿hasta quan hi haurà tribunal? I ahir vull que començar en el futur. ¿Hasta quan hi haurà tribunal? Pues tribunal, jo tinc molt clar, tribunal n'hi haurà mentre es quedi Horta. Ja no vull entrar. ¿Hasta quan quedarà Horta? Pues ja hem vist que hi ha hagut un temps on sí que és veres que la construcció s'ha menjat molt Horta, però això no és el problema que a mi me preocupa. Jo sé que en molts anys no va haver ninguna construcció en la qual no estava menjant l'Horta. El problema és l'Horta en si. El problema és que avui de l'Horta no se pot viure. No pot viure de l'Horta? Doncs no ho sé, perquè ja la gent no vol dedicar-se al camp. Tengo que pensar varias cosas. L'Horta és una maravilla, l'Horta estàvem parlant, és una maravilla. De hecho, l'Horta és la carta de presentació de València. És el que la fa diferent de qualsevol altra capital. Tot el món, quan entra per el tren per la zona de Sagunt o al revés, per la zona sud, i es comença a veure tota l'horta que tenim, o per la zona sud dels Arrossals, se meravella. Però això no està verd de casualitat, això no és el nord. Així no plou molt i està tot verd. Així hi ha molta gent sumant moltes camises perquè això estigui verd. I el mínim que aquesta gent se mereix és poder viure de la seva activitat. I avui no se pot viure de l'activitat del camp. Jo crec que si no se fiquen les piles molt ràpid, i ahir sí que vaig a mirar els meus amics polítics, que els agraïm moltíssim que avui estiguen així, però m'agradaria que feren un poc de cartero, que dugueren la notícia. O se fiquem les piles i aquesta és l'última oportunitat, o no tenim res que fer. Se morirà l'Horta. Se morirà l'Horta i se morirà el tribunal. Jo crec que l'ocasió és única. Per desgràcia, estem en una crisi, ha tornat molta gent al camp perquè no troba feina i torna a treballar al camp del pare o al camp de l'abuelo. Hi ha molts xiquets que acaben l'escola i entre la impossibilitat de trobar una feina tornen al camp. Ara tenim més llauradors que en molt de temps. Ara és el moment. I li dic als polítics i li dic a la societat. La societat se té de donar compte que si té una horta que està creant oxígeno, que està donant qualitat de vida, la té gratis. Així, i està passant en alguns punts d'Europa. Així al final, si no podem viure de les collites, doncs tindrem que vendre qualitat de vida. Doncs tindrem que dir, voleu tindre oxígeno, voleu tindre el paisatge que teniu, doncs pagueu. Allí que s'hi van salvatjant, doncs no. Està passant en puestos. A mi me sabria molt de mal no poder viure de la meva feina. Me sabria moltíssim mal tindre que vendre qualitat de vida. Però això podria passar. O el que també podria passar és que aquesta horta, que és una meravella, que tot el món van bé, se sorprèn, doncs la deixem perdre i això, doncs vol dir tant, això no surt. En el moment d'un any no se treballa, això se quedaria fet un desert. Jo sí que, d'alguna manera, és aprofitar avui el dia, a banda de poder parlar del tribunal, que m'afectia moltíssim, enviar aquest missatge a la societat i enviar aquest missatge als nostres polítics. Estem en l'última ocasió de salvar l'Horta. Estem en l'última ocasió de salvar el tribunal. Ara és cosa vostra. Per acabar, perquè ja sé que no tenim molt de temps, vull fer una reflexió. Algunes vegades tenim un problema i busquem un abogat. Tenim un problema en una sola abogat i busquem un abogat. Algunes vegades tenim, no sé, vas a fer una reforma o vas a ficar no sé què i te fa falta un arquitecte. Penseu que això són algunes vegades a la vida. 3 vegades al dia necessiteu un llaurador i crec que no s'ho donarà compte. Moltes gràcies.